Hola, us presentem a la Maria. Properament té una cita mèdica, no hi pot anar sola i no té qui li acompanyi. I aquest és l'Oriol, que s'acaba de jubilar i vol fer un voluntariat, però encara no sap quin. Com els podem ajudar? La Federació Catalana de Voluntariat Social posa al teu abast Grans Actius, un programa gratuït que connecta persones que necessiten acompanyament per assistir a les seves visites o proves sanitàries amb voluntaris o voluntàries. Donar-se d'alta és molt senzill. La Maria ha de contactar amb el seu centre d'atenció primària i demanar hora amb treball social per donar-se d'alta a Grans Actius. Cada cop que necessiti acompanyament, només ha d'avisar el CAP i se li assignarà una persona voluntària que anirà a buscar-la a casa seva el dia de la cita. L'Oriol, per la seva part, ha de posar-se en contacte amb la Federació Catalana de Voluntariat Social per formar part del voluntariat de Grans Actius. Juntes podem aconseguir que ningú es quedi sense la seva cita mèdica. M'acompanyes a la visita?